falta que hicim al carrer, que isque Juan i tota la seva candidatura, però és fonamental que hicim tots, que siu tots, que tots vos acompanyeu en el camí d'aconseguir convèncer a la gent, d'aconseguir arribar-li a la gent des de la confiança, des de la proximitat, al veí, al parent, a l'amic, al familiar, a tots els que estiguen prou de nosaltres i dir-li, així està molt en joc, mos ha costat massa tirar per avant este projecte, mos ha costat massa tirar per avant esta societat, mos ha costat massa alçar la economia com per ara jugar molt en experiments, els experiments en Llimonà. Així, a aquestes eleccions no podem jugar molt en experiments, perquè els experiments ja sabem lo cars que mos han costat a 5 Vinaròs. Per tant, només hi ha una opció possible que garantís el creixement, que garantís el futur, que garantís les oportunitats, que garantís tots aquests projectes que Juan té damunt la taula i que volen ser els millors per a Vinaròs. I que jo des d'ací vull comprometre'm públicament a que la Diputació de Castelló estarà al costat d'aquests projectes de Vinaròs, al costat d'aquests projectes de Juan, al costat i recolzant-lo en tot allò que sigui necessari perquè sigui el millor per als vinarosencs. Perquè me fie d'ell, perquè me fie del seu equip i perquè sé que és el millor per a Vinaròs i el millor per a la seva gent. Per això estarem al costat.